Alcaldes y veïns de tres poblacions de la Costera, Barxeta, el Genovés i Llagnou d'en Fenollet mostren la seva oposició a la construcció d'un abocador al seu municipi. Són els responsables d'una organització ecologista i una plataforma veïnal de Barxeta. Contemplen els terrenys on durant anys s'han extret milers de tones d'argila i ara una empresa, Servicios Medioambientales de València, pretén instal·lar un abocador de residus industrials. L'avantprojecte contempla l'arribada de 40.000 tones anuals de residus, químics, derivats del petroli o fitosanitaris. Encara que l'empresa sosté que els terrenys i la impermeabilització que faria lliurarien de contaminació a la zona, no tots estan convençuts. Hi ha altres estudis que diuen que aquestes mateixes capes són permeables en àmplies zones, amb la qual cosa el perill de que passi als aqüífers és més que notable. En teoria, després d'ells, quan acaben en els 20 o 30 anys de concessió que tenen, a 40.000 tonelades de residus anuals i tal, diu que te deixaran en pinets i molt bonico i molt arreglat, però saben que això és mentira. Si a només llegir la quantitat de residus que poden vindre així oficialment autoritzats, ja n'hi ha per caure mal. Oposició també dels alcaldes, tant el de Barxeta com els de les veïnes Genovés i Llocnou d'en Fenollet. A Barxeta, més del 90% de la població viu de l'agricultura. Dice 96% de l'agricultura, el 10% és un 10% ja consolidat en quant al tema d'agricultura ecològica. A més d'això, doncs, també està, tenim granges d'ovelles, de ramaderia d'ovelles que fan llet. La principal preocupació és la proximitat dels aqüífers. Justament hi ha dos barrancs que passen bordejant la possible ubicació de l'abocador, que van desembocar, bueno, són afluents del riu Barxeta, que al mateix temps és afluent del riu Albaida, que després és afluent del Xúquer. A més d'això, n'hi ha àvies subterrànies, de fet, a escassos 200 metres d'allí n'hi ha un llac, que es diu el llac de Matulí, diguem, el llac Turquesa. I per a Llocnou o Genovés s'ha afegit la preocupació del trànsit de camions. Ens afecta molt, en el sentit, perquè a nosaltres ens passaria també el trànsit dels camions, per al costat del poble. Crec que havien dit que passarien 30 camions diaris, que em pareix una barbaritat. Des de la Conselleria de Medi Ambient es llança un missatge de tranquil·litat. De moment, diuen, ni tan sols ha començat la tramitació de la declaració d'impacte ambiental. El procediment no s'ha iniciat encara, és una consulta. I si parlem de terminis degut a aquest procediment que està arreglat i que l'òrgan substantiu sí que és la Direcció General de Qualitat Ambiental, doncs bueno, el procediment és llarg. No menys d'un any per a decidir sobre la intenció d'instal·lar l'abocador i un procediment, asseguren, on es tindria en compte també l'opinió de municipis, associacions i veïns.